Sabem que actuació musical, però si tenim performance, perquè hi ha una mica de moviment, acció, històries, i estem molt relacionats amb la poesia. Llavors, per començar, us mostro. Porto aquí una sèrie de papers, textes, bueno, més o menys normal i corrent, són referits al món de l'art. I vull dir que cadascú ha fet d'aquestes. Ara, si es viu, ja us escripeu, perquè de fet estaven a la prosa, que és porqueria. I donaria un moment de l'actuació, no l'heu de tornar. No us ho direu, heu de trobar un moment, ho heu d'entendre. Si no, no passa res. Està rogant només, avui t'ho torneu a rogar un moment. Hi ha algun moment que us neu? Si vol fer de zapato, i si no, doncs... Pues... No hi ha per tots? Sí, sí, jo li hago de zapato. Si voleu. Preu silenci. Clar, no m'ho deia a cridar, perquè si crido em cabrello i pitjor.